Molt bon dia de nou, són 2:15 de 10 del matí. Som aquí en aquest Línia Directa amb l'alcaldessa, aquest espai en el que posem fàcil la comunicació entre alcaldia i ciutadania. Per això, evidentment, necessitem la presència de l'alcaldessa Isabel García als estudis de Ràdio Santa Perpètua. Bon dia, Isabel. Molt bon dia a tothom. També, evidentment, són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Per tant, us recordem, 93 574 13 14 al telèfon del directe, si ens voleu trucar ara mateix i enviar-nos, doncs això, poder dirigir-vos a l'alcaldessa i proposar-li alguna pregunta, alguna queixa, algun suggeriment. Si no, ja sabeu que també podeu fer servir el WhatsApp per enviar-nos WhatsApps d'àudio al 608-748-018. Tenim algunes preguntes ja que ens han anat arribant al llarg dels dies i doncs començarem amb una que ens ha arribat per mail. És el Gael, que diu que viu a Santa Perpètua des de fa uns mesos, que és educador infantil i que va treballar en diferents escoles bressol a Catalunya i a Escòcia, que fa ben poc va haver de fer una suplència a Sant Quirze del Vallès i allà va poder apreciar que allà l'Ajuntament funcionava una empresa pública de contractació de personal que es diu Comú SL, de Sant Quirze del Vallès. Diu, a diferència d'altres experiències que havia tingut com a professional de l'educació infantil, les condicions van ser més que dignes, tant en salari com a hores i condicions de contractació. I la seva pregunta és si l'Ajuntament de Santa Perpètua té un servei igual, de caràcter públic, i si no és així, si té pensat crear un servei similar per tal de no contractar empreses privades, que el Gael diu moltes vegades tenen els seus treballadors en condicions més precàries. No, la veritat és que, contestant al Gael, nosaltres no tenim un servei similar al que ell comenta de Sant Quirze. El nostre model ve funcionant des de fa més de 40 anys i ha estat molt satisfactori per totes les famílies usuàries i també pel propi Ajuntament. El nostre model es basa principalment en la concessió administrativa de la gestió de les escoles bressol municipal i un seguiment, això sí, molt directe i exhaustiu de l'Ajuntament sobre la qualitat d'aquest servei que es presta. En aquests moments tenim 3 escoles bressol municipal i donem cobertura a tota la demanda del municipi, inclosa també, de cara al curs que ve, la gratuïtat del I2, que n'hi diem ara, són els nens, els infants, nens i nenes de 2 anys, que fa poquet va decretar la Generalitat de Catalunya. Però els ajuntaments continuarem pagant un terç d'aquesta inversió. De fet, som un dels municipis catalans amb més places d'escola bressol municipal. Amb 26.000 habitants que tenim, el nostre percentatge és molt elevat i la veritat que sempre ha sigut un dels punts forts d'aquest municipi, perquè sempre hem apostat per l'educació 0-3, que ha estat una prioritat. La veritat és que tant les famílies com l'Ajuntament n'estem molt contents perquè aquest servei cobreix doncs, el tema de conciliació familiar i també l'accés sobretot de dones al mercat de treball. Repeteixo, cada municipi té els seus punts forts i aquest va ser una aposta que aquest Ajuntament, aquest equip de govern, des de l'any 79 ja va fer. I, per tant, doncs, n'estem, com deia abans, molt contents. Dir també que no necessàriament el fet de fer-ho de manera directa el servei sigui millor. Evidentment que depèn molt de l'equip de persones que el duen a terme i la veritat que tenim una escola, que hi ha una cooperativa que des de bon inici ho estan gestionant, concretament la de Can Folguera, i bueno, només s'ha de preguntar a la ciutadania, el grau de satisfacció és molt elevat i la resta doncs, també n'estem contents. També fem el seguiment, com deia el Gael, de què cobren aquestes mestres que duen a terme aquest servei. Nosaltres sí que també fem el seguiment i tenim molt en compte que estiguin a dins de conveni i que, per tant, cobrin un sou segurament sempre millorable, però un sou digne per el servei i per la feina que estan duent a terme. Per tant, a veure, és un model que ens ha funcionat. Jo no dic que no n'hi puguin haver ni d'altres que també siguin iguals doncs, de bons que amb aquest, però de moment Santa Perpètua no tenim la intenció de canviar. I el Gael, home, amb l'experiència que diu que acumula, jo l'animaria a que fes sol·licitud per
tal de que si el podem treballar, tenir treballant al nostre municipi, ens agradaria molt, i més tenint en compte que nois n'hi ha pocs dintre d'aquest món. És un món molt feminitzat, que no té res a veure, però que funcioni millor o pitjor, però sí que és veritat que la presència de nois també, la visió que tenes té amb ulls d'infant, doncs bé, hi ha una mica aquest equilibri que és el que anem buscant amb totes les professions. Per tant, Gael, t'animo a que presenti sol·licitud i que, bueno, que si tens l'oportunitat, doncs et puguem tenir treballant amb alguna de les escoles bressol del nostre municipi. Doncs aquesta ha estat la primera pregunta, una pregunta que ens va arribar per mail ja fa uns dies del Gael. Recordem el telèfon 93 574 13 14. Ja sabeu que també ens podeu enviar missatges per Facebook, a través del qual ens podeu seguir. La Rosa, per exemple, ho ha fet i ahir mateix ens preguntava si està en previsió construir habitatges a la zona de Can Filuà. Diu, sé que hi havia un pla, però quan es començarà a construir? Seran habitatges protegits? Tindran prioritat joves i gent sense prou poder adquisitiu per accedir a un habitatge? A veure, Can Filuà, ho he repetit en moltes ocasions, és un barri que hauria d'estar construït i hauria d'estar en funcionament. Ens va enganxar malauradament la crisi del 2008-2010 i, com arreu del país, doncs van quedar totes les obres aturades. Ha costat moltíssim, moltíssim que es tornés a reactivar aquest sector. Com sabeu, tenim dos blocs de pisos de ja fa uns anys, ara està, ja ho diria, que a punt d'acabar un tercer, i sí que és veritat que tenim diferents empreses interessades per tal de poder venir a construir a Santa Perpètua. Justament ahir ens vam reunir amb una, la setmana que ve ens reunirem amb una altra. Per tant, jo estic molt contenta perquè sembla que es comença a reactivar el sector i, a més s'interessa per aquest barri que tenim doncs, en construcció a Santa Perpètua. Evidentment, també intentem amb la mesura del possible que hi hagi les dues ofertes, tant la de compra com la de lloguer. I estem treballant justament amb la que ens vam reunir ahir, era de lloguer assequible. Per tant, és una de les necessitats que tenim al nostre municipi. Volem que quan els joves s'emancipen doncs, dintre de les possibilitats i si així mateix ho volen, doncs es puguin quedar a viure al poble. I doncs, també la gent doncs, de qualsevol edat que vulgui fer un canvi de vivenda. Per tant, és una de les prioritats també nostres, les estem treballant, estem també fent contactes amb empreses perquè s'interessin per aquest sector i esperem i desitgem que ben aviat puguem veure doncs, més grues i més construcció i que puguem anar veient aquest barri com va creixent de mica en mica. Doncs una altra pregunta que ens ha arribat en aquest cas a través del WhatsApp és de la Sílvia, que ens diu que viu al carrer Casal dels Mogoda, al final de tot, tocant la Llagosta, i que volia comentar-li a l'alcaldessa la falta d'il·luminació. Ens ha aportat unes fotografies a través del WhatsApp, això ens va molt bé també, la falta d'il·luminació i també rajoles aixecades. I també una altra pregunta, que això era aquesta queixa, no?, que volia fer arribar per veure aviam si es pot solucionar, evidentment, i l'altra és que sí, podria informar-me de quines mesures es prenen pels mosquits. Diu que aquí estem davant d'una riera i només obrir la porta de casa ens mengen. Bé, aquest any, perquè, a veure, quan arriba l'estiu, lògicament hi ha tot un seguit de mesures de prevenció, de fet, des de l'informatiu i des dels mitjans, doncs en feu molta divulgació, com el no deixar platets a sota els testos, qualsevol petita bassa d'aigua, això fomenta els mosquits. Per tant, si es prenen mesures en aquest sentit, els podem evitar una mica. De totes maneres, aquest any és un any que he llegit ja diferents informes i articles que han sortit, de que és un any de molts, molts bitxos. Suposo que les temperatures, el clima, afavoreix també el que hi hagi anys que proliferin més aquest tipus d'animalons, ja siguin mosquits, ja siguin escarbats, doncs que proliferin més uns anys que altres. I aquest any es veu que és un dels anys forts. Bé, en principi, a part de les mesures que fem de prevenció, doncs poca cosa més, perquè des de l'Ajuntament, a part de fer algun tipus de tractament doncs que també es poden fer amb les aigües i tal, i de fet es van fent de manera periòdica, però no tenim masses eines més per fer-ho. Per tant, tots els temes de prevenció, perdó, i
bueno, quan no hi ha altre remei, doncs utilitzar aquestes colònies que els fan fora, o aquestes plantetes que també posem a casa per poder sopar tranquil·lament si tens una mica de pati o una mica de balcó, que són dissuasoris de que aquests bitxos et puguin picar. Poca cosa més en quant als mosquits. En quant a lo de la il·luminació, ho miraré, perquè jo donava per fet que estava arreglat. De fet, ara quan hem fet el canvi de les il·luminacions convencionals amb les de LED, donàvem per fet que tot estava suficientment il·luminat. He vist la foto, canviat-la. Sí, sí. La Sílvia. La Sílvia, i només arribar a Sílvia parlaré amb el regidor i li comentaré. De fet, aquesta, al final dels casals del Mogoda, era una queixa que hi havia hagut amb anterioritat, que algun veí ja se'ns havia queixat. Però amb el canvi d'il·luminació jo donava per fet de que això ja funcionava. De fet, vam posar LEDs al carrer Casals dels Mogoda, els fanals eren molt alts i la llum quedava per damunt dels arbres i, per tant, quedava poc il·luminat el carrer, i vam posar uns braços més avall de que il·luminés el carrer i les voreres. I jo donava per fet que al final també es havia il·luminat. Però repeteixo, Sílvia, només arribarà a l'Ajuntament, li comentaré al regidor. I lo de les rajoles és el problema que tenim amb els arbres. Casals dels Mogoda, no recordo quan va ser exactament, potser en mitjans de l'anterior mandat, que es van fer totes les voreres, perquè realment era un perill caminar per aquelles voreres, però veig que tornem a tenir algun problema. Per tant, ho passaré també a brigades per tal de que vagin i que ho arreglin. En tot cas, sí, ens ha adjuntat la Sílvia una fotografia, però si ens diu exactament les rajoles a on estan aixecades, doncs aniran més ràpidament a buscar... Ens facilitaria la feina, sí. Sobretot a la brigada. Doncs ara tenim una trucada, tenim el telèfon, la Núria. Hola, bon dia. Doncs sembla que hem perdut aquest telèfon. Anem a veure, aviam si torna a trucar-nos. Mentrestant, encara tenim, eh? Teníem una pregunta, per exemple, del Rubén, que ens l'ha fet arribar per Facebook, que ens diu: bon dia, li voldria preguntar a l'alcaldessa si el carrer d'Enric Granados està previst que sigui peatonal, només de pas de vehicles dels veïns que tenim garatge. Els veïns i veïnes del carrer ens agradaria molt que fos així. Doncs ara no recordo exactament, Rubén. Ara, quan arribi, m'ho miraré i et contestarem. Saps que s'està fent el carrer que puja del vapor... ajuda'm, Estrella, el nom del carrer que puja del vapor... Martí Costa. Martí Costa. Martí Costa, ara continuant, donant continuïtat a l'arranjament de la plaça, es farà tot el carrer i, en posterioritat, també va la continuació que es converteix en Cristòfol Colom, que arriba des de la Rambla fins a l'Avinguda Barcelona. Aquests estan plantejats i n'hi ha un parell més, n'hi ha un parell més pel casc antic. Justament hem fet coincidir la construcció de l'aparcament nou a l'antic camp de futbol, perquè a mesura que anem eliminant places, les persones, la ciutadania del casc antic i Creueta, no tinguin dificultat per poder aparcar el seu cotxe. Per tant, ho hem fet coincidir amb el temps i sé que n'hi ha un parell més, però no et sabria dir si en aquests moments Enric Granados és un d'ell. Ho miraré quan arribi a l'Ajuntament, Rubén, i et farem arribar la resposta. Doncs continuem. Encara ens queda una altra pregunta que també ens ha arribat per WhatsApp, la Sarabel. Sarabel, sí, quin nom Sarabel. Més bonic. Sí, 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 jo no l'havia sentit mai, però sí, sí, és una bona combinació. Doncs diu: m'agradaria saber si hi ha algun projecte d'espai familiar al poble. Si és que sí, per què ja no? I si és que no, mai heu rebut cap proposta, no hi ha interès? Home, espais familiars, Sarabel, ara així, de cop i volta, se me n'acudeixen bastants. A nivell de biblioteca tenim els contacontes, que es fan amb infants i família. A l'aula del parc, aquí al parc central, molts diumenges al matí també es fan activitats relacionades amb el medi ambient, també hi són espais familiars. Tenim la xarxa de teatre, que és un cop al mes, que també són espais de teatre, evidentment, dedicats als infants, però que lògicament van acompanyats per la família, i ara hauria de repassar tots. Tenim els cursos de piscina per infants i pares, sobretot amb nadons, per tal, doncs, de poder... poder aprendre a nedar, però a més sobretot familiaritzar-se amb l'aigua. Tenim a Can Folguera el Mama Lleta't, que també és una entitat, una associació del municipi, que també són mares amb els seus nadons. I llavors ara hauria de repassar el programa que tenim de xarxa de centres cívics
per tal de que també segur que trobem més espais. Vull dir que l'oferta jo diria que està molt completa. Tot i així, Sarabel, si hi ha alguna activitat que tu penses que podria ser bona, et convido a que vinguis, que ens l'exposis, perquè agraïm molt també doncs, les opinions i les propostes per part de ciutadania. Però si admires tota l'oferta que tenim, jo penso que pots trobar molts espais i, a més, força diversos. Però repeteixo, Sarabel, qualsevol proposta que tinguis, fes-nos-la arribar perquè sempre la podem estudiar i si és d'interès d'un grup de persones la podem tirar endavant. Doncs la Sarabel es veu que ens està escoltant i ens doncs està dient... Ah, molt bé, perquè no es truca, Sarabel. Exacte, potser està en algun lloc que no pot dir-ho. Que no pot, és veritat. Però sí, ens agrada sentir les veus, perquè més així ho expliqueu directament vosaltres. La Sarabel el que ens diu és un espai familiar com espai educatiu d'acompanyament a la criança. Això vindria a ser el SOAF. O el SOAF, també. El SOAF també és un servei que també ofereix aquest tipus de servei, però bueno, parlem-ne, Sarabel, vull dir, proposa'ns exactament quin seria aquest espai de relació. La veritat és que sempre ho hem intentat i fins i tot jo diria que no només des de l'Ajuntament, sinó també les entitats del municipi. Ara mateix se m'acut, perquè aquesta setmana és la festa del barri de Mas Costa i són una associació de veïns també que fan molta activitat familiar, famílies amb els infants i tal. Vull dir que oferta n'hi ha, jo diria que molta, però si hi ha algun tema concret que tu consideres que podria ser bo, escolta, vine, ens ho planteges i l'estudiem, evidentment. Doncs aquesta és una... Tenim ara una pregunta que ens ha arribat, no sabem si és la persona que estava al telèfon, però com a mínim aquella es deia Núria i ens arriba un WhatsApp d'Anna Maria. Ana María, que ens diu, mi pregunta es la siguiente, ¿por qué ayer le retiraron una pancarta a un activista internacional? Si no señaliza al ayuntamiento, sino que pide libertad a dos periodistas. Per fer complir les ordenances, senzillament. Per fer complir les ordenances municipals, imagineu-se que tothom comencés a penjar pancartes pel nostre municipi en llocs que no estan autoritzats. Per tant, hi ha d'haver, tot això ha d'estar regulat, no a Santa Perpètua, sinó a Santa Perpètua i a qualsevol municipi, i per això es van retirar. Dir també que també està prohibit posar tendalls, i se li va deixar... Primer, perquè consideràvem que aquest senyor té tot el dret, i de fet jo m'he reunit amb ell, vaig estar 2 hores parlant amb ell i amb altres persones que l'acompanyaven, i sí que hem estat procurant que davant d'aquestes temperatures tan altes doncs pogués tenir un mínim de protecció respectant la seva, aquesta vaga, aquesta reivindicació que aquest senyor doncs, ha decidit fer. També dic que no s'entén massa bé el per què a Santa Perpètua, perquè jo li vaig donar la raó, concretament, amb aquest periodista que està empresonat a Polònia. Li vaig dir que segurament podíem coincidir amb l'objectiu i que el que li desitjàvem era que pogués estar en llibertat el més aviat possible per ell i per la seva família. I, per tant, doncs, amb l'objectiu aquest, fins i tot hi ha coincidència. Ara, una altra cosa és que, evidentment, l'espai públic és de tota la ciutadania i, per tant, hem de tenir respecte a tots els ciutadans i ciutadans. Aquest senyor té les seves qüestions personals, hem deixat el tendall i també comentar que aquest senyor va fer la queixa al síndic de Greuges. El síndic de Greuges ens va contestar després de demanar-nos informació, va dir que tancava l'expedient perquè... tenia clar doncs, que no s'estava vulnerant res i que sí que tinguéssim en compte doncs, aquest senyor que de manera lícita decideix fer una protesta acompanyada d'una vaga de fam, doncs tingués les mesures mínimes per tal de poder-lo protegir mínimament de la calor. Per tant, hem deixat el tendall doncs, que li protegeix i li fa una mica d'ombra i a partir d'aquí ell és lliure de fer el que vulgui, però evidentment respectant també... aquests espais públics que són per disfrutar per part de tota la ciutadania. Senzillament, aplicació de les ordenances. Doncs aquesta és la resposta a la pregunta que ens feia l'Anna Maria, que ens preguntava per aquesta retirada de la pancarta a aquest activista internacional. Ara mateix
esperem, perquè no tenim, encara ens queden uns minutets, però no tenim més preguntes per respondre, però sí que l'alcaldessa volia respondre alguna de les preguntes que ens van fer en l'anterior. De fet, una de les queixes era sobre la neteja, per exemple, al carrer de Sant Antoni. Hem vist que tenim fotografies que confirmen que s'ha fet una neteja. Es feia ja, però segurament no amb l'assiduïtat, no amb la periodicitat, que potser, malauradament, amb aquests espais, doncs no tothom sempre posa cada deixalla en el seu contenidor, de vegades es deixen bosses fora i s'embruta més del compte. Jo demano civisme, demano que cadascú posi, cada persona posi les deixalles, les restes en el contenidor pertinent, però sí que vam veure que hi havia una situació que potser cal passar de manera més sovint. S'ha fet, està net i esperem que amb el civisme de les persones i amb una assiduïtat més contínua per part de l'empresa, doncs puguem mantenir aquest recomp condicions, i més ara, a l'estiu, que fa calor i se senten més pudors que no pas a l'hivern. Doncs una altra de les preguntes que van fer era sobre els horaris de les aules d'estudi. Sí. Això també es va mirar. Sabeu que el problema que hi havia en aquest cas és que estem fent les obres a la biblioteca, i ja ho vaig dir-ho, com quan fas obres a casa. Tens moltes ganes de fer-les, però, per altra banda, mentre les estàs fent, provoca unes dificultats, i en aquest cas ens vam trobar amb això. Les aules d'estudi, després de fer la valoració del servei prestat, al setembre s'intentarà d'ampliar horaris, i això sempre ho diem, el mateix que abans dèiem, amb la Sabel, que Cerebel, que qualsevol proposta sempre s'ha de fer el servei pertinent per poder-la estudiar, i si realment ara hi ha més alumnat, hi ha més persones que necessiten d'aquest servei, doncs és bo saber-ho, perquè si cal es poden ampliar aquests horaris. Per tant, és un tema que està damunt de la taula dels gestors que porten aquest servei, i s'estudiarà per poder-ho ampliar de cara al setembre. Un altre dels temes va ser la situació en la que es trobaven, sobretot els hortolans, quan arribaven del cap de setmana, com estava la zona de pícnic, la zona de les taules. Sí, ens ho van comentar i ho agraïm molt. De fet, després va venir també una senyora, també no exactament això, però sí una mica amb tots els temes de rec, que ara també estem amb restriccions, falta molta aigua, i que hi havia alguna tensió entre els hortolans mateixos, i també vam estar parlant i també hem atès les seves peticions, i el tècnic responsable ha parlat amb la Junta per tal de poder organitzar i que no hi hagi cap tensió ni cap problema. I concretament, el David, el nostre tècnic, ens va passar el llistat de... li vam passar el llistat de propostes per poder dignificar aquest espai. Vaig parlar també amb la SAM, amb la nostra empresa de neteja, per tal de que retiri els residus del cap de setmana i que el dilluns a primera hora fes aquest servei, per tal de que si algú ha estat allà i no s'ha comportat cívicament i ho ha deixat tot pel mig, que la nostra empresa ho reculli, perquè quan hi vagin els hortolans puguin tenir aquell lloc mínimament digne. Hem rebut un WhatsApp d'àudio de l'Anna Maria, la persona que ens preguntava abans sobre aquesta pancarta. No, mayormente que, bueno, es un chico que lleva 30 días de huelga y, bueno, ya se les ha quitado todo, en plena huelga de hambre. Ahora resulta que una pancarta que se hizo, con grafitis que señalizaba solo el tema de los dos periodistas, esa se la quita y hay otras que no. O sea, es que si la ordenanza, no lo entiendo perfectamente, ¿sabes? Porque, sinceramente es que se escapa cuando es una huelga que se ha pedido permiso a la delegación de gobierno y a vosotros mismos. Gracias. No, nosaltres, Anna Maria, no se'ns ha demanat. A nosaltres es va venir a dir que venia a fer aquesta protesta a Santa Perpètua. A nosaltres no se'ns ha demanat res. Delegació del Govern Civil sí, que té l'autorització, i les pancartes es trauran. Les pancartes es trauran. Ell tenia la meitat de la pèrgola amb unes pancartes, que les hem anat deixant. Sí que s'ha anat dient que anessin traient alguna perquè es anava ocupant cada vegada més l'espai públic, però se l'havien deixat. Però és que ja s'havia ocupat l'altra meitat
de la Pèrgola, que és, i hem tingut protesta per part de la gent gran. És un espai on es reuneixen gent gran, famílies amb criatures, com tothom sap, és un espai acollidor, i més ara, amb el temps que estem, doncs que les persones surten al carrer i tenen relació, i és un espai molt, molt concorregut, i el que no pot ser és que es vagi ocupant aquest espai. Ell tenia la meitat de la Pèrgola, s'ha respectat, però no pot ser que es vagi ocupant. Per tant, s'han tret i es continuaran traient en funció de l'aplicació de les ordenances. El que hi hagi dibuixat o no amb una pancarta, l'ordenança això no ho contempla. Senzillament que no hi poden haver pancartes. I repeteixo, s'ha tingut un grau de tolerància respectant, no perquè ens hagin demanat permís, però sí respectant la protesta que fa aquest senyor, que és una protesta que fa a nivell individual i perquè vol. Jo li vaig comentar directament. Penso que hi ha moltes maneres de protestar sense posar la teva vida en perill. Però li vaig dir que aquesta és una opinió molt personal meva i que, evidentment, respecto les protestes que vulgui fer cadascú. Ara, repeteixo, aquesta protesta que fa aquest senyor no pot perjudicar, doncs, el compartir aquest espai de la ciutadania en general. Ell té tot el dret de fer-la, però també hem d'escoltar les persones que comparteixen aquest espai, les activitats que hi ha a la pròpia plaça, i també hem rebut les queixes, per tant hem de trobar l'equilibri. I arriba un moment, doncs, que s'ha d'aplicar les ordenances, i ni més ni menys els companys ahir va ser el que van fer. Doncs ens queda res, un apunt, perquè recordo que la setmana passada ens demanaven, deien que volien una plaça, a la plaça del 8 de març, una font que no estava prevista, però ens demanaven i no sabem com ha quedat això, perquè l'alcaldessa va dir que mirarien, aviam què. Sí, la font inicialment no estava prevista. Sabeu, i ho vaig dir-ho, a tots els parcs infantils hi ha fonts, a la plaça 8 de març no és pròpiament un parc, però també és veritat que, per exemple, a la plaça de la Vila no és pròpiament un parc, però també hi ha una font. I el no ser un parc no es va preveure en el projecte. De totes maneres, ho vam comentar, perquè si van persones grans a prendre la fresqueta, o hi van famílies ja que es necessiti l'aigua, estem mirant a veure com podem posar-la, on estan les connexions, i per tant preveure, veure, bueno, la intenció és poder-la posar, però s'està mirant doncs amb quin racó, on estan les conduccions d'aigua, i els companys de brigada estan fent aquesta feina per veure si trobem un lloc adient i poder posar una font, ja que la ciutadania ens ho ha demanat, i repeteixo, no és un lloc pròpiament d'un parc, aquí sí, tots els parcs del nostre municipi tenen font, perquè és un lloc habitual de canalla, però en aquest cas no es havia previst en el projecte. Tot i així, per poc que puguem, es buscarà l'emplaçament, s'està estudiant on estan les canalitzacions, i amb la mesura del possible la posarem. Doncs, Isabel, ja veus, hem dit que són les 10 del matí, de fet, i un minut, per tant, acomiadem aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. Us hem de dir que farem vacances a l'agost, però que tornarem amb un Línia Directa amb l'alcaldessa el 9 de setembre, tot just després de Festa Major. Tot just. Companys, companyes, moltes bones vacances, que us les mereixeu. Ha estat un temps, uns anys, i aquest concretament molt complicat, i vosaltres heu estat un dels serveis al peu del canó. Per tant, molt bones vacances a tot l'equip de comunicació del nostre Ajuntament, i evidentment desitjar a tota la ciutadania que desconnecti uns dies. Ho procurarem fer per carregar piles i tornar-nos a retrobar en el marc de la Festa Major, que sempre és un molt bon inici de curs. Molt bon estiu a tothom i molt bon dia. Doncs moltíssimes gràcies a l'alcaldessa Isabel García. Bon dia.